Una societat cohesionada només és possible amb la corresponsabilització de tots i totes per una societat més igualitària. El Servei de Convivència d'Horta-Guinardó treballa pels 11 barris del districte, únic a la ciutat de Barcelona. Amb els veïns i veïnes i equipaments i serveis, afavorim la convivència des d'una perspectiva intercultural. Troba't, un espai de trobada per a dones. Barribuc, espai de creació audiovisual per a joves. Fricandó Teatre Fòrum, espai per a persones adultes en el que es treballen temes d'actualitat. Impulsem activitats que tenen un objectiu comú, la diversitat com a valor positiu. Alhora, es generen processos de treball comunitari i de mediació intercultural a l'espai públic. Des del servei, sumem esforços per tal de sensibilitzar l'opinió pública i apropar diferents temàtiques que ens preocupen com a ciutadans i ciutadanes de Barcelona i del món.